alguns passos m'han costat una mica, però els he acabat fent bé. Bueno, he posat bastants peus que no els havia de posar i si em concentro i no estic nerviosa, doncs puc fer un altre cop primera. He començat molt malament, en una zona que he baixat, no he pogut frenar i m'he endut la cinta i després m'he anat tranquil·litzant, he anat d'això i he pogut remuntar. Abans de la prova de Callatenes cap a Cementer el mismo dia, el 23 de juny. Bueno, m'ha agradat molt, no? M'havien parlat molt d'aquest campionat, sobretot el Joan Ricard, i m'havien dit que era un campionat molt ben muntat i professional i això, i m'ha agradat molt venir-ho a veure. Jo en bicicleta no hi vaig mai, tinc una bicicleta que fa 5 anys que la tinc i porto els mateixos pneumàtics, no? Però m'ha agradat que està molt ben muntat i els controls són molt estrictes, molt professionals i bueno, l'organització sobretot està molt bé, vull dir que feu una bona feina i a part jo crec que ajuda molt a la cantera, als nois joves, que veig que hi ha moltíssima afició que jo ni m'ho esperava. Sí, bueno, esperem que sí, aviam si ara intento treure una mica de temps i la pròxima carrera puc córrer amb el nivell taronja. Aquí m'era impossible perquè no tinc prou nivell, però bueno, crec que entrenant una mica podria agafar una mica més de nivell i entrar en la categoria taronja. Bueno, molt content d'haver pogut participar avui a Taradell i amb molt bones sensacions de cara a la Copa del Món a Heuberg aquest cap de setmana que ve. I bueno, content de poder-me endur la victòria i a partir d'ara suposo que intentaré ser a les pròximes proves. L'any passat vam competir moltíssim, vam fer quasi més de 25 trials en una temporada i vaig acabar molt cansat, però bueno, aquesta pretemporada hem agafat molt fort, hem fet una bona planificació de gimnàs i ara estem anant molt en bici i sembla que la Copa del Món hauria d'arribar en condicions. Veurem la setmana que ve.